Hola, benvinguts al Multisport. Avui tenim aquests titulars. Resultats de jornada, classificacions, entrevista playoff, entrevista a ciclisme, valoració de tercera divisió de Miguel Rubio, handbol, tir olímpic, atletisme, motociclisme, prèvia de futbol, partits de jornada i, per acabar, les notícies. Per començar aquest Multisport, veurem els resultats d'handbol i de futbol. Ja hem vist els resultats de la jornada, ara toca veure com estan classificats els nostres equips.
el futbol cada vegada bé i Joan Vilà estan en període d'ascens per pujar preferent. Hem parlat amb els seus entrenadors, que ens fan una valoració fins al moment. Avui ens acompanyen al plató Jordi Salayet i Carlos Llarch, dos entrenadors de les categories que actualment estan disputant els play-offs d'ascens per les seves categories, que són el futbol juvenil A i cadet B. Començarem parlant amb Jordi, ja que tu ets l'entrenador del juvenil A. Uh-huh. Bueno, només es queda un partit per jugar d'aquest play-off, en 10 partits i bueno, ja n'heu jugat 9. Ja ho tenim, això. Sí, esteu ja a la recta final. Quants partits heu guanyat, empatat i perdut? Posarem a Garres. Crec que n'hem guanyat 7. Sí, 7 guanyats, un empatat i una derrota. 22 punts. Bueno, molt content de la fase d'ascens que han fet els xavals. Estem a un petit pas, potser demà, dijous, som equip de preferència, de repitent que no guanya el camp del Catalonia. Ens quedarà encara un cartutxo nostre, que és empatar o guanyar el camp del Tortosa, o que la Ràpita no guanya a casa contra l'Amposta, o sigui que ho tenim molt de cara, però bueno, no ens podem relaxar, hem de sortir el pròxim partit, que serà dissabte al camp del Tortosa, amb totes les ganes d'afrontar un partit complicat, perquè serà un partit molt difícil, però bueno, centrem-nos en el playoff que portem fet fins ara. Molt content per l'actitud dels nois, com hem parlat estos dies, 13 jugadors, més els dos companys del juvenil B que venen cada setmana en altres, hem anat molt mermats, lesions, i bueno, hem donat la cara. Hem competit, tret de la primera jornada que realment no vam competir al camp de la Ràpita, hem competit a la resta de camps, hem remuntat partits com el dia del Catalonia al seu camp, un camp molt difícil, a casa contra la Ràpita, a casa contra el Tortosa. O sigui que, passa el que passa el dissabte, hem d'estar molt orgullós del treball fet pels nois, perquè si algú es mereix, són ells pujar de categoria per el difícil que ha sigut per a tots i pel que han treballat per aquest objectiu. A part de que només queda una jornada per acabar el play-off, però tenim que dir que aquesta última setmana teníeu que jugar aquí a casa contra l'Ulldecona i per cert no es va presentar, vull dir que són també 3 punts sí. que heu sumat, i a part demà també, el que tu deies, falta jugar un partit? Sí, bueno, falta jugar 50 minuts. Estem a 50 minuts de l'ascens, realment. Dilluns van començar el partit entre Catalonia i Rapitenca, el minut 37 se va suspendre per una cortina d'aigua brutal, i el marcador és de 2-1 favorable a Catalonia, o sigui... És allò que ho tens tan a prop, però a la vegada tan a lluny, perquè havien de jugar dilluns, ara és dijous... És allò, la pel·lícula que hi ha, el penalti més largo del mundo, que no s'acaba mai, doncs és la sensació que tinc jo ara mateix. Jo estic convençut que la Ràpita remuntarà el partit, no sé per què, tinc aquest petit pressentiment, perquè per equip penso que és un equip més bo, tot i que el Catalonia, els minuts que va jugar, hagués tingut per ficar 4-0 al marcador. Però bueno, esperem, ojalà demà a les 10 de la nit estigui tota la cosa ja sentenciada per a poder anar molt tranquils al camp del Tortosa a disfrutar de l'última jornada. Si no, doncs haurem d'anar a competir igualment, a competir, a buscar aquests 3 punts, que sí que no ens val, però si anem pensant que en l'empat ens serveix és quan perds, i després ens pot quedar la cara de tontos després d'anar tot el playoff allà dalt. Doncs sí, i l'últim partit, bueno, jugareu contra el Tortosa, un rival directe, ja que vosaltres de moment aneu primers i el Tortosa segon. Sí, bueno, virtualment nosaltres ara estaríem a un punt del Tortosa, en 19, però esta tarda, dimecres, ens sumaran els 3 punts de l'Ulldecona, són 4 punts de diferència, o sigui que ja a falta de 3, o sigui que el Tortosa matemàticament no té cap opció d'assolir esta plaça de preferent. Nosaltres és un cara a cara contra la Ràpita, que l'únic que pot fer és igualar-nos de punts, l'únic que el gol average nosaltres ho tenim en contra, al camp de la Ràpita vam perdre 2-0, aquí vam empatar 1-1, i bueno, l'únic que pot ser és que nosaltres acabéssim amb 22 punts, la Ràpita també amb 22 punts, i per diferència de gols estiguin ells per davant nostre, per això nosaltres esperem sumar alguna cosa a Tortosa o esperem que la Ràpita en este partit i mig que li quede se deixi algo. De moment s'està deixant 3 punts al camp del Catalonia, jo firmaria ara mateix i ficaria tots els diners que pogués, si es pogués acabar així, i poder anar tranquils i disfrutant l'última jornada al camp del Tortosa. Doncs sí, perquè la classificació, ara la direm, està de la següent manera. En primer lloc esteu vosaltres, l'Escó, amb 22 punts, segons el Tortosa, tercer Rapitenca, quart Jesús Catalonia, que és aquest partit que encara està a mig jugar, cinquena posició Amposta i en l'última l'Ulldecona. Exacte.
Els partits que falten jugar serà aquesta propera setmana i serà l'Ullacona contra el Jesús Catalònia, després jugaran el Tortosa contra l'Escó i la Rapitenca contra l'Amposta. Aquests són els partits que falten per aquesta última jornada. Esperem que tingueu molta sort, ja que crec que us ho heu merescut d'estar, ja que heu estat tot el playoff allí dalt. Sí, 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 és el que diem. Des de... Els nois no els hi pot recriminar res, sinó aplaudir-los pel treball que han fet, han remuntat el vol des de la primera jornada, s'ho han cregut, han treballat per a que això fos realitat i que ho tingués tan a prop, perquè diem, pot ser que el tinguéssim a 50 minuts o pot ser que se mos escapa a l'últim minut de l'última jugada del partit. El futbol és el que té. Bueno, contents pel treball que haguéssim fet i es mereixeran, són els que més s'ho mereixen i crec que si el futbol és just acabarà caient de nostra part. Que així sigui, que tingueu molta sort. Moltes gràcies. I ara parlarem de la categoria de futbol cadet B, ja que també està disputant el playoff per ascendir a preferent. De 10 partits que, dels que consta aquest playoff, doncs, bueno, n'han jugat 5. Sí. Carlos, com ho porteu això? Bé, bueno, vam acabar la primera volta de la setmana passada. Estem a la fase alta, vull dir que de moment el que vaig vaticinar de que tota aquesta fase de ser igualada se compleix. Estem tres o quatre equips que tots tenim opcions. Potser la Rapitenca ja s'ha despenjat una miqueta, que és l'equip que va últim, només té 3 punts, però de la resta tots estem allí. Tots estem allí i tots hem que jugar tots contra tots una altra vegada. S'han donat tota classe de resultats aquesta primera volta, empats d'uns, victòries de l'altre. Vull dir que comencem la segona volta, nosaltres comencem la segona volta amb moltes ganes, perquè estem allí. Tenim una cosa molt bona, tenim aquesta segona volta tenim 3 partits a casa, nosaltres a casa estem jugant molt bé tot l'any, no només estem a la fase d'ascens, sinó tota la fase regular, que estem jugant molt bé a casa, i per a mi la clau és aquesta setmana que anem al camp de Ullacona. Ullacona, la primera volta vam ser molt superiors, i si mires la classificació estan allí. Vull dir, després de nosaltres no hem perdut cap partit més, després de perdre nosaltres. Vull dir que serà un partit molt difícil, però per a mi que és clau guanyar-ho, ja no tant empatar-ho, potser també, però que empatant ja depèn de què faig el Tortosa, que el Tortosa s'ha destacat una miqueta, però jo penso que si guanyem a Ullacona donarem un pas molt important, perquè 3 partits a casa, que dic que estem jugant molt bé contra rivals directes, perquè ve el Tortosa, el Catalònia, que són els que van davant, i un desplaçament al Rapitenca, que és l'equip que ja s'ha despenjat, que és en teoria, o sigui, hauria de ser un desplaçament fàcil, se mos ficarà tot encara. Per tant, dona molta importància al partit de Ullacona d'esta setmana, però està allí. Que si perds, tampoc no passarà molt, perquè ja et dic, no passarà molta cosa, que queden 4 partits després i si es guanyen els 4, ells tampoc no guanyaran tot. I vull dir, però ja et dic, dona molta importància a este partit de Ullacona per dir, una victòria ens donaria molta, molta moral per afrontar tota la segona volta. Doncs sí, bueno, la taula classificatòria, en aquest moment esteu quarts, teniu 7 punts, esteu a 3 del líder, vull dir que tampoc no són massa punts. Llavors, com tu m'has dit, la trajectòria de l'equip la veus bé, no? Sí, i el que diem del líder té 10 punts, nosaltres 7, però tenen que vindre aquí. No. Vull dir que aquest marge el pots jugar i també els dos han de jugar a Catalunya, que és un gran equip, i a Gambella, que no tenen que jugar fora de casa, que no serà fàcil per a ells. I vull dir que nosaltres, jo estic molt optimista, però pendent d'aquest partit de l'Ullacona. La fase la portem bastant bé, vull dir que clar, tenim un handicap que hem jugat la primera volta 3 partits fora i 2 i 2 a casa només. L'últim partit vaig quedar molt content dels xavals, vam a Catalunya, que és per a mi, o juga millor que el Tortosa, té més bon equip, i vam fer un partidàs, vam jugar molt bé, vam empatar per errades que vam tindre, puntuals, i que ja als últims minuts vam tindre les ocasions per a guanyar el partit. Clar, això me dona pues, moral i ganes d'afrontar-los una volta en totes les possibilitats d'aconseguir l'ascens. En principi, quan vaig començar, no ho veia tan,
tan factible, però bueno, ara ho veig clar, bueno, veig clar, veig difícil, però que ho tenim nosaltres, que depèn de nosaltres. És com és el que diem. Una, quan te depèn de tu, ets tu que tens que guanyar-ho. I ara si tu mires els partits que queden, tres a casa, a Catalunya i Tortosa, si us guanyes, ja els hi prens tres punts. Si guanyes a Ulldecona també els hi prens tres punts. Vull dir que si tens la sort d'encadenar victòries, quasi ho tenim a tocar, però bueno. Esteu a la meitat. Estem a la meitat, però vull dir, ja et dic, per mi, torno a repetir, potser em faig pesat, però guanyar el camp de Ulldecona ens donaria un plus molt important. Sí, perquè si mirem la taula classificatòria, que ara direm quina és, com tu has dit abans, de sis equips, n'hi ha un que està despenjat, que és la Rapitenca, que només té tres punts, però els altres esteu amb molt poca diferència. Sí, ja et dic, ja estem aquí. Mira, ja t'ho dic, estem tres punts, però si una miqueta de sort el dissabte a Catalunya, que ens mereixíem els últims minuts, fer el tercer gol i guanyar, m'estaríem a un punt. I vull dir que també se decidirà en petits detalls aquesta fase d'ascens. Doncs bueno, la taula classificatòria està de la següent manera. En primer lloc el Tortosa amb 10 punts, segon l'Ulldecona amb 8, tercer Jesús Catalònia amb 8 punts, quart l'Escó amb 7, cinquè l'Ametlla de Mar en 6 i en la sisena posició el Rapitenca, que en té 3. I els partits d'aquesta setmana seran els següents. L'Ametlla se jugarà a casa seva contra el Tortosa. El Jesús Catalònia ho farà a casa contra la Rapitenca. I l'Ulldecona jugarà també al seu camp contra el Futbol Club Escó. Doncs bueno, que tingueu molta sort. Sí, esperem. A vosaltres només us queda ja una setmaneta, en altres 90 minutets de sofriment o de disfrutar, a veure com va demà estos 50 minuts al camp del Catalunya. Ojalà no hi hagués més moviment al marcador, s'acabessin 2-1 i poguéssim dir que han tancat la temporada de la millor manera possible. Però bueno, el que comentàvem, contents de la feina feta i el que diu Carlos, se pot escapar per un detall o no, és futbol. La setmana que ve ho sabrem. Ojalà. Pues bueno, moltes gràcies i que hi hagi molta sort. Moltes gràcies. El Club Ciclista d'Escó ha hagut canvis de junta. Hem parlat amb el seu president, Ricard Ribes, que explica les noves activitats que organitzaran ells. Avui ens visita a plató el president de l'entitat del Club Ciclista d'Escó, Ricard Ribes. El passat divendres es va dur a terme l'Assemblea Extraordinària de Socis. Quin va ser l'ordre del dia? El primer punt va ser l'aprovació de l'acte anterior, seguidament informar els socis de les dimissions del president i del secretari, després l'aprovació de la substitució del president, que en aquest cas, segons el nostre article 20 dels estatuts de l'entitat, en cas de dimitir el president, el substitueix successivament el vicepresident, i l'aprovació dels càrrecs de la nova junta i bueno, els precs i preguntes que no em van anar bé. El punt a destacar d'aquesta assemblea extraordinària precisament ha sigut el canvi de junta. Expliquen quins són els nous càrrecs. Doncs sí, en 4 d'abril el secretari Andreu Antoni Muñoz va presentar una carta de dimissió. Seguidament el president Didac Lozano va presentar la seva carta en 14 d'abril, però que deixaria el càrrec després de la tradicional sortida a Mas de Prades. I la Junta ara ha quedat com a president, jo estava com a vicepresident i ara he ocupat la presidència. Vicepresidenta serà Eva Sanz, que ha entrat nova a la Junta. El secretari també ha entrat nou, Mario Mijangos. El tresorer seguirà sent Teo Danta i després de vocals quedarà com abans David Sanz i Joan Montanya i han entrat de nou Lluís Serra i José Antonio Díaz. Com encareu en el futur aquesta nova etapa d'aquesta junta? Hi haurà algunes novetats? Bueno, més o menys intentarem seguir la mateixa dinàmica que portàvem, fent les mateixes coses i pues, tenim alguna cosa pensat i si podem, doncs sí que innovarem. Com començareu la temporada de ciclisme que més o menys és ara la primavera? Doncs ara ens hem de tornar a reunir per acabar de fixar dates, però
En juliol voldríem tornar a fer la Via Verda, que ja fa molts anys que, ja fa anys que no es fa, i doncs hi ha gent que li agradaria fer-la. I dins l'escola d'estiu, la sortida nocturna, que la teníem de fer l'any passat per primer any, però degut a la pluja no es va fer. També dins l'escola d'estiu, el tour per als més petits, la volta al poble, també ho farem i intentarem, o si no proposeu, fer la sortida a Montserrat i després, com no, la festa de la bicicleta, les curses de relleus, de nens i la sortida de final de temporada i el que surti. Doncs bueno, veig que la Junta està animada, que teniu ganes de fer coses i de coses noves, que sempre és interessant. Doncs bueno, Ricard, que us vagi molt bé. Moltes gràcies. L'equip de tercera divisió només li queda jugar contra el Club Deportiu Morell el dissabte dia 14 de maig i el seu entrenador, Miguel Rubio, ens fa una valoració d'aquesta temporada, que ha sigut una mica decepcionant respecte a l'anterior, que va ser històrica. Pues aunque os va a parecer una... Yo la considero buena, porque hemos tenido de todo. Hemos tenido lesiones de larga duración, jugadores con molestias, gente que no estaba trabajando se ha puesto a trabajar y eso ha influido en su rendimiento. Bueno, ante todas esas cosas, pues bueno, el equipo ha tenido altibajos, es verdad, y hemos jugado algunos partidos. Los que hemos merecido perder los hemos perdido y otros que hemos merecido más no hemos conseguido... el resultado que realmente el año pasado hubiéramos. Yo sé, estoy convencido, que el año pasado, con la dinámica que llevábamos, el partido del San Feliu hubiéramos por lo menos empatado. En Europa hubiéramos ganado, porque tuvimos 5 ocasiones clarísimas de 1 contra 1 contra el portero antes de que nos marcaran. Sabadell estuvimos sensacional. Bueno, el otro día contra la Montañesa, al menos algún partido nos ha, ¿sabes? Nos ha salido bien, y en ese sentido ya te digo, fuera de casa, en esta segunda vuelta, los que hemos merecido perder, y en la primera, los que hemos merecido perder los hemos perdido, y quizás podríamos haber obtenido algún punto más en otros partidos. Que nos hubiera gustado estar más para arriba, pues está claro, pero ya te digo, ha habido muchas cosas a lo largo de la temporada que bueno, que hay que analizar fríamente y ver por qué pues no hemos estado en algunos momentos tan bien como creo que podemos. Pero ya te digo que ha habido momentos o ha habido entrenamientos en los que hemos estado 12, 13 jugadores y eso al final se nota, porque si te lesionas necesitas un tiempo para recuperarte bien, entrenar muy bien para que cuando vuelvas estés en condiciones de competir. Entonces, pues a muchos jugadores los hemos tenido que hacer competir sin estar en unas condiciones óptimas. Lo que provoca es que sí, para ese partido te pueden servir, pero resulta que les vuelven a salir unas molestias que le impiden entrenar otra vez. Bueno, ¿para qué os lo voy a contar? Si yo lo he vivido, lo sé y ya está. Y por eso te digo que estoy contento con todo lo que ha habido alrededor, que hayamos hecho, pues bueno, en la situación que en un momento determinado del campeonato nos hemos puesto abajo, el equipo ha reaccionado. Entonces, pues, todas estas cosas al final te hacen crecer, porque es muy fácil ganar y es más complicado perder. Y ante situaciones complicadas, la reacción del equipo ha sido positiva y con eso me quedo. El diumenge dia 8 de maig es va celebrar a Sabadell el procés de selecció pel Centre d'Alta Tecnificació d'handbol femení d'Esplugues per la temporada 2016-2017. La pista de l'Oar Gràcia Sabadell va ser la seu de l'activitat femenina, mentre que el pavelló Antonio García de la Llagosta va acollir la masculina. Pol Ibáñez, Lídia Granyana i Roser Esper, cos tècnic de la tecnificació femenina, van comptar per aquesta 6a activitat de la temporada amb 26 jugadores de clubs d'arreu de Catalunya. La Fundació Handbol Roquerol, la Fundació Balonmano Granollers, Club Handbol Garbí, Oar Gràcia Sabadell, Escola Handbol Sant Vicenç, Associació Lleidatana, Club Handbol Sant Llorenç,
Club Handbol Cornellà, Centre d'Esports Tortosa, Handbol Sant Joan d'Espí, Balonmano Polinyà, Handbol Cerdanyola, Handbol Cardedeu, Handbol Sant Quirze, Joventut Handbol La Llagosta, Handbol Sant Esteve Palau Tordera, Centre de Rendiment Cooperativa, Handbol Esplugues i el Club Handbol Escó, on hi van participar tres jugadores d'aquí, com són Maria Pilar Miranda, Enar Martínez i Igma Oravits. L'activitat va constar d'un entrenament de 2 hores. Ara parlem de tir olímpic. El diumenge dia 8 de maig es va disputar un interclub a Cambrils. 84 tiradors són els que van participar a aquesta interclubs de Cambrils, on 18 eren d'Amposta, 18 de Cambrils, 18 de Flix, 12 de Tarragona, 8 de Tortosa, 6 de Mora i 6 de Valls. L'esconenc Ernesto Franquet, del Club Tir Flix, va assolir la 18a plaça. A la primera diana va fer 4 tirs i va aconseguir 180 punts, i a la segona va fer 3 tirs i 176 punts, aconseguint un total de 356. Seguim parlant de tir olímpic. Del 4 al 8 de maig es va celebrar a Plzeň el 47è Grand Prix. Sonia Franquet va quedar la 43 a 10 metres i a 25 metres va quedar la 8a. La República Txeca, més concretament Plzeň, va acollir el 47è Grand Prix of Liberato en Plzeň. En la categoria de 25 metres Pistol Woman, Sonia Franquet va quedar tercera, amb 586 punts, empatada amb la primera i la segona. Als 10 metres Pistol Woman va quedar 43ena, amb 371 punts. I en la categoria de 25 metres Rapid Fire Pistol Man, Jorge Llames va quedar segon, amb 587 punts. Als 25 metres Standard Pistol Man va fer 9è, amb 557 punts. I als 25 metres Center Fire Pistol Man va assolir la 8a plaça amb 573 punts. Ara canviem d'esport. Ara parlem d'atletisme. El dissabte 17 de maig, a Amposta, el Montsià, es va disputar un control territorial. En aquest control, els atletes del Club Atletisme Escó van obtindre els següents resultats. A la primera sèrie 60 llisos Benjamí Masculí, Mario Yankov va quedar primer amb 9-3. A la segona sèrie dels 60 llisos Benjamí Masculí, Pere Mas va fer quart amb 11-2. A la primera sèrie els llisos Benjamí Femení, Paula Gallego va fer tercera amb 10-6. A la tercera sèrie dels 60 llisos Benjamí Femení, Júlia Gallego va fer segona amb 10-3 i Júlia Tarragó tercera amb 10-8. La segona sèrie dels 60 llisos a Levi masculí, Jailu Estrampes va fer quart amb 9-1. La segona sèrie dels 80 llisos infantil femení, Cira Bages va fer tercera amb 12-1. A la tercera sèrie dels 80 llisos infantil femení, Clàudia Tarragó va quedar quarta amb 12-3. A la segona sèrie dels 100 llisos absolut masculí, Òscar Lleveria va quedar 5è amb 12-7. A la primera sèrie dels 1000 llisos Benjamí Masculí, Pere Mas va fer 6è amb 4-13-8. I la primera sèrie dels 1000 llisos Benjamí Femení, Júlia Gallego va quedar 9ena amb 4-43-4, Júlia Tarragó 11ena amb 4-45-5 i Paula Gallego 12ena amb 4-52-3. A la primera sèrie dels 1000 llisos infantil femení, Cira Bages va quedar 5ena amb 3-54-9 i Clàudia Tarragó 6ena amb 4-0-4-8. A la primera sèrie dels 600 llisos a Levi masculí, Jailu Estrampes va fer segon amb 1-56-7. En llargada infantil femení, Cira Bages va fer 7ena amb 3-82 i Clàudia Tarragó 12ena amb 3-39. En llargada a Levi masculí, Jailu Estrampes va fer 6è amb 3-45. En llargada Benjamí masculí, Mario Yankov va quedar primer amb 3-39. En llargada Benjamí femení, Paula Gallego va quedar 6ena amb 2-79. Júlia Gallego 9ena amb 2-58 i Júlia Tarragó 11ena amb 2-49. En pilota femení, Paula Gallego va quedar 10ena amb 11-44. Júlia Gallego 11ena amb 10-77 i Júlia Tarragó 12ena amb 6-83. En pilota Benjamí masculí, Mario Yankov va fer tercer amb 23-73
i Pere Mas desè, amb 12.54. En pes al leví masculí, Jairo Strampes va quedar segon, amb 7.33. I en pes infantil femení, Sira Bages va fer segona amb 5.82 i Clàudia Tarragó tercera, amb 4.98. Seguim parlant d'atletisme. El mateix dissabte, a Flix, es va celebrar la cursa de les cigonyes. La Reserva Natural de Cebes va acollir vora els 200 atletes per participar a la tercera edició de la cursa de les cigonyes. La prova va constar de dos recorreguts. Al recorregut de 10K, Felip Fucho va quedar 11è absolut i 8è en categoria masculí, amb 49.35. I amb Adeu Pros, el 29è absolut i 26è en categoria masculí, amb 56.11. I al recorregut de 5K, Ayou Pisiani va fer el 3è absolut i masculí amb 21.30. Laia Soler, 4è absolut i 1è en categoria femení, amb 23.21. Anna Ferrús, 10è i 3è en categoria femení, amb 26.11. Robert Mas, 11è absolut i 8è masculí, amb 26.12. Andreu Mur, 18è i 15è masculí, amb 27.26. Neus Ferrús, 22è i 4è en categoria femení, amb 28.46. Marina Bages, 23è i 5è en categoria femení, amb 29.07. Josep Maria Ribes, 36è i 28è en categoria masculí, amb 35.16. Antonio Ribes, 37è i 29è en categoria masculí amb 35.16. Aina Ribes, la 40è i 10è en categoria femení amb 37.37. Remei Julián, la 41è i 11è en femení amb 37.38. Júlia Tarragó, 77è i 33è en femení amb 56.57. I Sira Bages, la 91è i 43è en categoria femení amb 1:00:36. En acabar la cursa dels grans, vam fer curses infantils amb una participació de 50 nens i nenes i es va finalitzar amb la pasta party i l'entrega de trofeus. Ah, parlem de motociclisme. El dissabte es va celebrar la Rider 1000 a Manresa. Dissabte passat es van poder veure moltes motos pel poble i per les carreteres del voltant. Això va ser degut a un esdeveniment motociclista com és la Rider 1000. Aquest esdeveniment va comptar amb 2.000 motocicletes, on van poder triar 3 itineraris. La Rider 1000, que era l'itinerari llarg, la Rider 500, l'itinerari intermedi, i la Rider 300, l'itinerari curt. El recorregut no estava definit, només hi havia els controls de pas. Cada participant podia escollir la carretera que considerés més apropiada a les seves característiques de conducció i molts van triar passar per Ascó. Els participants van prendre la sortida de 6 en 6 cada minut a partir de les 6 del matí del dissabte 7 de maig, amb sortida i arribada a Manresa. Els participants de la Rider 1000 tenien un temps màxim per fer-la de 20 hores. Ja hem arribat a les prèvies. Començarem pel futbol cadet B. El diumenge dia 15 de maig visitaran el camp del club de futbol Ulldecona, la jornada 6 del període d'ascens a preferent. Veiem la prèvia del partit. Sisena jornada del període d'ascens a preferent. Els asconers visitaran el camp municipal de l'Ulldecona per jugar contra el club de futbol Ulldecona. L'escola haurà de seguir mostrant la seva imatge que va donar contra el club de futbol de Just Catalunya. Tot i no guanyar, sí que va aconseguir almenys un punt. L'equip de Carlos Llarg va empatar 2, però va mostrar una gran imatge contra un dels favorits per pujar de categoria. Per la seva part, l'Ulldecona va guanyar la Meda de Mar 4-1, en un partit que va ser molt superior al seu rival. Els esconents amb aquests 7 punts són els quarts classificats, a tan sols 3 punts del primer lloc. Aquesta setmana poden escalar una posició més, ja que juguen contra el tercer classificat amb 8 punts. Carlos Llarg tindrà tota la plantilla en disposició. Per aquest partit, el tècnic esconent podria formar amb aquest 11 inicial. El partit començarà el proper diumenge 15 de maig a les 7 de la tarda a l'estadi municipal d'Ulldecona. El partit serà dirigit pel senyor Rubén Márquez Ovalat, de Tortosa. Escoltem les declaracions del tècnic esconent. Partit molt important el que tenim el cadet per aquesta setmana al camp d'Ulldecona per seguir tenint opcions de pujar a la categoria preferent del cadet.
serà un partit difícil, podria dir que ha anat de menys a més. Primera volta que l'Escobar ser superior, però ells, el seu camp, ho estan portant molt bé, estan guanyant els partits i fora de casa han aconseguit dos empats davant d'equips importants i per tant hem de sortir concentrats com el darrer partit del Catalunya i amb molta intensitat. L'equip se presenta per això en dos baixes d'última hora. L'abans se va fer un petit trencament al Bessó l'altre dia a l'Itecona, a Catalunya, i Dani l'altre dia a l'institut també es va fer un petit esguins. Per tant, tindrem dos baixes a l'equip, que si a última hora, que com això pareix, no es recuperaran, potser hi haurà la possibilitat d'agafar algun infantil per acabar de completar la plantilla. El dissabte 14 de maig, el Juny Ilà visitarà el Josep Otero per jugar contra el Club Deportiu Tortosa, corresponent a la jornada 10 del període d'ascens a Preferent. Veiem com se prepara aquest partit. Jornada 10 del període d'ascens a Preferent. Els escolars visitaran l'estadi municipal Josep Otero per jugar contra el Club Deportiu Tortosa, un partit decisiu pels verds. L'escola haurà de buscar almenys l'empat i així aconseguir l'ascens a Preferent, però també li val guanyar el partit. Per la seva part, els tortosins són els tercers classificats, amb 18 punts, i ja no tenen opcions de poder ascendir de categoria. Aquesta és l'última jornada i els partits seran en horaris unificats per no afavorir a cap dels dos equips. Els partits començaran el dissabte a les 17 hores. L'escola només s'ha de centrar en aconseguir un bon resultat i depenent del que faci la repitenca. Haurà emoció fins al final. Totes les combinacions de resultats afavoreixen a l'escola, però l'única que li podria perjudicar seria una derrota escolenca i victòria dels del Montsià. Jordi Salayet tindrà tota la plantilla en disposició per enfrontar-se al Club Deportiu Tortosa. Per aquest partit, el tècnic escolenc podria formar amb aquest 11. El partit comença el proper dissabte 14 de maig a les 5 de la tarda, a l'estadi municipal Josep Otero, i el partit serà dirigit pel senyor Karim Bansouri, de Tortosa. Escoltem les declaracions de tècnic escolenc. Pues dissabte tenim l'últim partit davant el Tortosa, l'última jornada del playoff d'ascens, en la qual bueno, podem arribar a ser equip ja de preferent o, tenim que, o podem arribar allí i tenim que jugar-nos les castanyes a l'última carta. L'equip potser es troba de la millor manera possible a l'última jornada, recuperant efectius, com és la recuperació de Messe, que podria tindre uns minutets, la recuperació de Marc Blanc, que des del dia de la ràpida que no juga, una setmana de recuperació que ha tingut Carles també, que el faran arribar en millors condicions al partit de dissabte, i la recuperació de l'Adrià, que la setmana passada no estava en nades, que havia anat de viatge. O sigui que arribem a l'última jornada del playoff per primera vegada a dia d'avui en tota la plantilla disponible, fet que no ens ha passat en tota la temporada. Sortirem a competir, sortirem a buscar els 3 punts, siguéssim equip de preferent o no, anirem a lluitar, a acabar de la millor manera possible, a donar este bon gust de boca als aficionats, als pares, a tots una miqueteta, per a que tanquéssim la temporada 15-16 de la millor manera possible. Ho hem tingut a les mans, ho tenim molt a prop, com bé diem, igual d'aquí 24 hores som equip de preferent, però nosaltres anirem a competir fins a l'últim minut de l'últim partit, que és l'objectiu que ens vam marcar des del principi per a que això fos realitat. Està molt a prop, tocarà suar, ens tocarà sofrir, però estic convençut que els nois ho ficaran tot per a aquest somni acabi sent realitat a l'última jornada de Lliga al Camp de Tortosa. El diumenge 15 de maig, l'equip de Tercera Catalana rebrà en l'annex d'Ascó el Club de Futbol Santa Bàrbara, corresponent a la jornada 32 de Tercera Catalana, grup primer. El partit començarà a les 6 de la tarda. Veiem la prèvia. Jornada 32 de Tercera Catalana. Els esconents, després de guanyar l'Horta Sant Joan 2-1, reben a casa el cinquè classificat, Club de Futbol Santa Bàrbara, un equip que aspira a poder fer la promoció d'ascens a segona catalana. A la primera volta, l'equip d'Aurana es va imposar 6-2, en un partit que els esconents no van estar en cap moment dins del partit. Aquest partit és molt important pels dos conjunts, però encara més per l'Ascó, ja que una derrota el podia tornar a deixar dins de la zona perillosa. Per la seva part, els homes de Miquel Contarena volen encadenar la sisena victòria seguida, intentar escalar alguna posició més.
A falta de 9 punts en joc, els escolons almenys han de sumar 6 per intentar salvar la categoria. Aquest any la salvació estirà als voltants de 48 punts, tot i que pot haver algun descens compensat. Per aquest partit de tècnic l'Esconen volia formar amb aquest 11 inicial. El partit comença el proper diumenge, dia 15 de maig, a les 6 de la tarda, a l'annex d'Escó. El partit estarà dirigit pel senyor Carlos García Cruz, de Tarragona. Escoltem declaracions de tècnic Esconenc. Bueno, propera jornada, el Santa Bàrbara. Un partit com els que estem jugant habitualment, no en pressió, però sí que en la necessitat de fer els punts. Pensar que queden 3 jornades, estem a la 6a posició per la part de baix. Malauradament no sabem les compensacions que hi haurà, hem d'intentar escalar lo màxim amunt possible i hem de lluitar aquests 3 partits com si fos l'últim. Tenim un equip com el Santa Bàrbara, que és un equip que ha estat tota la temporada a la part alta, un equip que l'any passat ja va lluitar per la segona plaça i per pujar, i aquesta temporada és exactament el mateix. Està a 4 punts del Flix, que és segon classificat, evidentment que vindrà al camp nostre a intentar guanyar, com nosaltres també, els 2-3 punts per a nosaltres també són importantíssims, i bueno, esperem continuar en la ratxa positiva que tenim de fa unes quantes ja. Esta setmana tindrem algunes baixes, com són les de Ricard i Fernando Mañá, l'expulsió d'esta setmana d'Arnau. A veure si recuperem a Troiano, que també estava lesionat, fa un parell de setmanes que està lesionat, i també després ja estarà tot l'equip. No, haurem d'agarrar, suposo que haurem d'agarrar algun juvenil ja per a completar l'equip, però bueno, la plantilla que hi haurà, els que sortiran a jugar, estos seran els millors, o sigui que no em cabrà cap tipus de dubte. El dissabte 14 de març, l'equip de tercera divisió visitarà el Municipal del Morell per jugar contra el Club Deportiu Morell, un equip que l'any que ve jugarà a Primera Catalana. Aquest partit es correspon a la jornada 38 de tercera divisió, grup 5è. Veiem com preparen aquest partit. Jornada 38 i última jornada de Lliga a tercera divisió, i la darrera d'aquesta temporada 2015-2016. L'Escó visita el camp de Tarragona per enfrontar-se la tarda de dissabte a un Morell que jugarà la pròpia temporada a Primera Catalana. Precisament s'ha avançat la jornada, ja que cap dels dos equips té res en joc en la classificació i tot haver-hi horaris unificats, després que el conjunt de Miguel Rubio certifiqués la setmana passada la salvació, amb el punt sumat contra el Cerdanyola. Així doncs, l'únic al·licient del partit serà desfer les taules que es van donar en el partit de la primera volta, en el derbi tarragoní. Per aquest partit, Miguel Rubio podrà comptar amb tota la seva plantilla disponible, a no comptar amb lesionats ni sancionats. Així doncs, aquest podria ser l'últim 11 inicial de tècnic Esconenc. El partit es jugarà dissabte 14 de maig a partir de les 17:30. I s'ha dirigit pel senyor Sergio Guijarro Álvarez, així de les bandes per David Guijarro Álvarez i Juan Antonio Navarro García, 2-3 del Col·legi de Tarragona. Bé, doncs el partit d'aquesta setmana al camp del Morell doncs ja es presenta doncs en la total tranquil·litat de que tenim la permanència aconseguida, siguin quins siguin els descensos compensats, i bueno,
a intentar aconseguir, no, la victòria per a marxar amb un bon sabor de boca, que bueno, també és important quedar-se amb una victòria final. I bueno, al principi està tota la plantilla disponible i bueno, ja hem entrenat ahir i bueno, ja de cara al dissabte doncs veurem com estan els jugadors i bueno, intentar, com ja t'he dit, treure els 3 punts. Ara veurem els partits d'aquesta jornada. Seran molt interessants perquè estem ja a la part final de la temporada. Ja m'agraden les notícies. Comencem parlant de tir olímpic. El diumenge 15 de maig a Montjuïc es disputarà la Copa President d'Armes Deportives. Seguim parlant de tir olímpic. El 19 al 26 de maig es disputarà a la ciutat de Múnich la Copa del Món, última prova abans dels Jocs Olímpics. A parlant de tir al plat, el diumenge 15 de maig es disputarà el Gran Premi de Catalunya a Ascó. A parlant de ciclisme, el dissabte 14 de maig se celebrarà a Reus la Polar Gran Fondo de Mussara. A parlant d'atletisme, el diumenge 18 de maig es va disputar als Noves de Segre la Vertical Kiri. En la categoria júnior, Lluís Pellejà va fer una marca de 53 minuts i 52 segons, quedant el 95 en general i 12 en júnior. Seguim parlant d'atletisme. Aquest dissabte es disputarà la tercera jornada del Campionat Territorial de Tarragona. A parlant d'handbol, el balonmano Vera Vera va guanyar el passat cap de setmana al balonmano Oviedo 36-18. Aquesta setmana, junt a la pista del Prosek Niza Zuazo, serà un derbi guipuzcoà. Segueixen els líders de Divisió d'Honor Femenina. Els millors classificats d'handbol són: en primer lloc tenim handbol senyor masculí, en segon lloc handbol infantil, en tercer lloc tenim handbol cadet A, handbol cadet B i handbol senyor femení. A part de futbol, la tercera divisió, el Prat, el Gavà i l'Europa i la Franca o Montañesa coneixen el dilluns 16 de maig el seu rival de l'eliminatòria de playoff de l'ascens a la divisió B. El dissabte dia 14 de maig el juvenil pot ser assolir l'ascens a preferent, ja que el dijous, dia 13 de maig, es va disputar el Jocs Catalunya Repetenca i va acabar amb victòria Repetenc per 3-4. Això obliga als esconents almenys a aconseguir un empat. El diumenge dia 15 de maig, el cadet B jugarà un partit molt important a Ulldecona. Els millors classificats de futbol són: en primer lloc tenim futbol juvenil A, futbol cadet C, segon lloc tenim el futbol infantil A i en tercer lloc tenim el Levi B i juvenil B. Abans d'acabar el multisport, veurem els partits que juguen aquí a casa.
Fins aquí el Multisport avui. Us esperem el dimarts amb el programa de Fora de Joc. Que passis un bon cap de setmana. Fins el dimarts.